Doncs aquí tenim ambientadors, no? Que tenim, hi ha de llimona, també hi ha de maduixa, de lavanda, també tenim aquests clauers fets amb tots, amb goma eva. També tenim caixes grans, bueno, caixes grans i petites. També tenim collarets que es poden fer a mida del teu, del coll, bueno, més o menys com tu la vulguis. Pinces, que hi ha un imant, i sí, enganxes a la nevera i llavors poses els papers. Són només alguns dels productes que els alumnes de 5è de l'escola Granularius han dut aquest dijous al mercat de Granollers. Són productes fets a mà que han elaborat ells mateixos a l'escola en el projecte Cultura Emprenedora. A més de fer els objectes, s'han constituït com a cooperativa escolar i avui han anat al mercat a vendre els seus productes. Un 10% dels beneficis que obtinguin el donen a una entitat social, que és una residència d'avis que es diu Suar. L'associació Reir ha estat l'escollida per una de les cooperatives d'alumnes de l'escola Salvador Llobet, que ha instal·lat la seva parada tocada a la porxada. Es diuen Llobet Kids i també han preparat tot tipus d'elements per vendre. Hem fet una setmana de producció i hem fet diferents productes, no? Hem fet estalvis, una llista de compra que s'enganxa a la nevera, no? En clauers, espelmes, en sabors i vegetaria. Com ells, en el projecte hi han participat 8 cooperatives de 4 centres escolars, les escoles Salvador Espriu, Granularius, Salvador Llobet i Lledoner. El projecte està impulsat per la Diputació i aposta pel model cooperatiu com a filosofia empresarial de base. L'objectiu de la idea és incrementar la creativitat, la innovació i l'esperit emprenedor dels alumnes.